Per preparar la tonyina amb tomàquet necessitarem 300 grams de tonyina, uns 300 grams de tomàquets ben madurs i 2 grans d'all, una mica de farina, oli d'oliva verge extra, sal i una mica de sucre. Començarem per escaldar els tomàquets uns 30 segons per poder pelar-los més fàcilment. Un cop pelats, els piquem. Saltem els alls partits per la meitat i quan estiguin daurats afegim el tomàquet. Mentre el tomàquet es cou, posem la tonyina en un bany amb aigua de mar i si no en tenim, preparem una barreja de 60 grams de sal per litre d'aigua. La deixarem a la nevera 15 minuts justos. Passat aquest temps, la traurem, l'eixugarem bé, l'enfarinem i la coem tot just un punt, no es tracta de coure-la. Acabem el sofregit de tomàquet. Salem i posem un punt de sucre, seguidament hi posem la tonyina, tot just uns instants i parem el foc. La deixem reposar un parell o 3 de minuts i ja la podem servir. És un plat fàcil, sa i boníssim. Si us ha agradat, doneu-nos un like i subscriviu-vos al nostre canal.